Bé, a veure, nosaltres les propostes que hem fet, també sempre, sobretot de cara a la part pressupostària, han anat encaminades d'intentar reduir costos de superflus que n'hi ha en altres partides pressupostàries i tots aquests diners que es podien suprimir, invertir-los directament en contractació de personal. Aquestes han estat les propostes que hem fet durant aquests 4 anys sempre. El que passa és que a nosaltres no ens ha agradat la manera de fer moltes de les contractacions que s'han fet. És a dir, nosaltres sempre hem dit, estan els actes dels plenaris, que l'ideal era el Pax-a-Fort. El Pax-a-Fort era un tipus de contractació. Tu estàs inscrit com a demandant d'empleo, tu sol·licitaves una oferta d'ocupació al Servef i el Servef cridava directament a les persones i d'ahir es baremava en funció de la necessitat real d'eixe moment. En la baremació participen els sindicats, és a dir, és una cosa molt més oberta i molt més objectiva en la que es fa últimament. És a dir, això de tindre una bolsa que presenten currículums, doncs està bé, però si no vas a demanar currículum i sí que estàs inscrit com a demandant d'empleo, pot ser que tingues moltíssima més necessitat que un que està treballant, però pel simple fet de no estar allí, pues no el contraten, que tampoc em pareix just, és a dir, per la meva part, perquè per això està el Servef, és a dir, per inscriure't allí, tu d'allí tens la possibilitat de demandar al personal contractat allí. I també volia fer referència una miqueta a lo que havia comentat de lo del pla d'ajust, que havia parlat una miqueta Miquel, i això de que ha sigut que nosaltres, és a dir, a mi en el mes de juliol de 2011 em van assignar com a tresorer i la meva tasca ha estat sempre el controlar una miqueta. En l'octubre del 2011 ja nosaltres vam presentar una instància dient-li a Gaspar que se n'anava de mare el pressupost, que intentara recortar perquè la previsió d'ingressos no estava incomplint-se. Per desgràcia, el pla d'ajust es va haver de fer 12 i van tindre pèrdues per 55.000 euros aquest any i a part van tindre un reconeixement extrajudicial de crèdits de 100.000 euros, és a dir, que nosaltres ja els havíem avisat que no anava bé econòmicament a l'Ajuntament, però tampoc ens van fer cas.